Bé, comencem la segona part de la sessió. Com us he dit al principi, quan he fet la presentació, ara la ponència estarà al càrrec de la Clara Isabel Velasco Rico, que és professora lectora de dret administratiu i acreditada com a graduada de la Universitat Pompeu Fabra i també és consultora d'estudis de dret i ciència política a la Universitat Oberta de Catalunya. La Clara ens ha acompanyat en tot aquest recorregut que hem fet per les sessions sobre la llei de transparència per comandaments i també ha fet una bona part de les sessions a territori pel personal de l'administració local i és una persona que, ja veureu, és molt bona comunicadora i crec que els aspectes clau que volem tractar els deixa molt clars. Veureu, les preguntes, com us he dit a l'altra part, les farem al final. I veureu que està una mica fosca, no us estranyeu, perquè és que pel tema del video streaming, segons com siguin les presentacions, hem de baixar la llum principal perquè si no es veuen des de fora. Llavors la gent no pot seguir la presentació. Per tant, és una mica més lletget estar una mica a les fosques, però és per la transmissió i per la gravació. Clara, quan vulguis. Doncs bé, bon dia. Moltes gràcies, Sílvia, per la teva amable presentació. Moltes gràcies a l'escola, de nou, per permetre'm compartir amb vosaltres algunes reflexions sobre aquests aspectes claus de la llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern. I com que el tema és força atapeït i complex, sense més, us introduiré la sessió parlant del sumari. Fixeu-vos que he dividit aquestes dues hores en sis punts. En primer lloc abordaré les definicions i permeteu-me que em posi dempeus, és de formació professional, a la universitat no fem mai classes asseguts, d'acord? Tractaré les definicions que dona la llei. La llei és una norma amb una clara vocació pedagògica, amb una norma que pretén canviar la nostra cultura administrativa i de funcionament de soca-rel, d'acord? El segon punt, analitzarem els subjectes obligats per la llei i els graus diferents de vinculació en funció del tipus de subjecte, no a tot l'àmbit subjectiu d'aplicació de la llei. La llei imposa les mateixes obligacions, d'acord? Veurem que estan com jerarquitzades o graduades, d'acord? Estudiarem les principals obligacions de transparència activa. Sabeu que la transparència té dues vessants, una vessant proactiva, és a dir, d'ofici les administracions públiques publicaran sense que hi hagi cap petició individual d'un ciutadà, un cabal immens d'informació, ho veurem, a la llei es consten fins a 100 ítems de transparència activa i veurem quins són, d'acord? I al punt 4 analitzarem, aquí sí, em detindré força estona, analitzarem el dret d'accés a la informació pública com a segona vessant de la transparència administrativa, d'acord? És la vessant reactiva. Aquí sí que tenim un ciutadà que exerceix un dret subjectiu reconegut per l'ordenament jurídic, analitzarem qui el pot exercir, respecte de què el pot exercir i quin és el procediment per exercir-lo, d'acord? En el cinquè punt analitzarem les garanties que la llei ha dotat per tutelar aquest dret d'accés a la informació pública, estudiarem el sistema de recursos i de reclamacions, d'acord? I finalment faré una breu, serà molt breu, una breu reflexió sobre el futur, sobre què cal desplegar reglamentàriament de la llei, d'acord? Fixeu-vos que, us deia, la llei té una clara vocació pedagògica i el que pretén, i us ho haurà dit també la companya Chaqués, el que pretén és canviar la cultura, la forma de treballar de les organitzacions públiques. Per això, a l'article 2 ens dona tot un seguit de definicions, algunes de les quals ja us haurà introduït la Laura, però a mi m'interessava sobretot fer èmfasi en la definició de transparència i en la definició d'informació pública. Fixeu-vos que, com us he dit abans, la llei ens diu és una obligació per les administracions públiques facilitar informació relativa als seus àmbits d'actuació. I a més ens diu com ha de ser aquesta informació que les administracions públiques han de facilitar. Se'ns diu que ha de ser actualitzada, se'ns diu que les administracions tenen l'obligació d'anar nodrint els portals de transparència de manera permanent, d'acord? I amb quina finalitat? Perquè no posem informació a l'abast dels ciutadans perquè sí, sinó amb dos objectius molt clars. El primer és que puguin participar en els assumptes públics, és a dir, que puguin participar no només en la presa de decisions públiques, sinó en la presa de decisions públiques amb la implementació, és a dir, que cooperin amb les administracions públiques en la implementació efectiva de les polítiques públiques i que, en darrer terme, puguin també participar en l'avaluació dels serveis que se'ls han prestat. És a dir, aquesta és la finalitat de la llei, implicar el ciutadà amb una espècie de nova governança en
com es dissenyen les polítiques públiques, per tant, que puguin tenir veu abans de que fins i tot es dissenyi la pròpia mesura a implementar, que col·labori amb l'administració en el moment de posar en marxa la decisió administrativa o política que s'hagi pres i finalment que també puguin participar en l'avaluació dels serveis que se'ls han prestat. Fixeu-vos, però, que la llei, en cap cas, si us llegiu les obligacions i les definicions en relació a la publicitat activa o a la transparència, no se'ns diu a la llei quant de temps ha d'estar penjada la informació. D'acord? Per exemple, i aquest és un dels grans buits de la llei, i aquí sí que la llei diu s'haurà de reformar la llei d'arxius i documents de Catalunya perquè, com sabeu, no podem guardar tot, no es pot arxivar tot, no es pot conservar tot, sinó que aquí també haurem d'anar molt amb cura d'aplicar les taules d'avaluació i tria documental, perquè si no serà inviable preservar en el futur tot el caudal d'informació administrativa que generen les administracions públiques de Catalunya. La llei també té una obsessió amb que la informació sigui reutilitzable, en format reutilitzable. Ahir sentia unes companyes de l'OC i de la Diputació de Girona que deien reutilitzable però poquet a poquet, és a dir, de moment anem traient informació amb els formats que tenim, que poden ser PDFs, per exemple, i el pas de la reutilització d'aquesta informació en formats CVS, per exemple, ja l'anirem fent a mesura que anem complint els primers graus d'obligacions que ens imposa la llei. D'acord? Fixeu-vos que la llei també ens diu que la informació ha de ser accessible per persones amb discapacitat, és a dir, que el portal de la transparència ha de seguir les guies internacionals que en la matèria doncs, ens determinen quins són els formats, com han d'estar dissenyades perquè siguin accessibles a persones amb aquesta discapacitat. I finalment també s'imposa que la informació sigui veraç, per tant que s'ajusti a la realitat. Un segon concepte clau per entendre la llei de transparència és un concepte sobre el que pivoten moltes de les obligacions i drets de la llei, que és el concepte d'informació pública. I se'ns diu que la informació pública és aquella informació elaborada per les administracions públiques o bé aquella que tenen en el seu poder perquè han exercit les seves competències o l'han generat o l'han adquirit en exercici de les seves competències. Aquest que tenen en el seu poder es pot interpretar de dues maneres. O bé, fàcticament, és a dir, físicament ja disposen d'aquesta informació, ja la tenen a les seves mans, o jurídicament, és a dir, que estan en posició de poder-la exigir d'un subjecte obligat. D'acord? Per tant, tenir a disposició és o la tinc fàcticament a les meves mans o sé que un subjecte obligat està, com dic, permeteu-me l'expressió, la redundància, està obligat a facilitar-me aquesta informació. D'acord? Fixeu-vos que jo faig molt d'èmfasi en que l'exercici ha de ser legítim de les competències. Si hi ha un exercici il·legítim de competències, si s'ha vulnerat un dret fonamental per obtenir aquella informació per part de l'administració pública, aquesta informació, al meu entendre, s'hauria de destruir i, per tant, no podria ni ser considerada informació pública. D'acord? Una altra qüestió que a mi em va generar un dubte, que em va generar la llei en estudiar-la, és perquè no hem utilitzat el concepte de dades, d'acord? Que és un concepte encara més genèric. Ja la llei ja fa bé perquè no parla de documents públics, d'acord? Documents públics, doncs, tots sabem que la informació pot estar continguda en altres formats que no siguin un document o en altres llocs que no siguin un document, pot estar continguda aquesta informació en bases de dades, per exemple, però perquè no hem utilitzat el concepte de dades, que encara és més genèric, d'acord? I una altra qüestió important és que quan la llei ens dona aquesta definició, per mi és una definició genèrica d'informació pública. Per què? Perquè després la pròpia llei ja s'encarrega d'apuntar, de tipificar, de nominar fins a 100 tipus d'informació públiques. Si nosaltres tenim una informació, un document, unes dades, que no podem encabir en cap dels 100 tipus d'informacions públiques nominades, llavors haurem de reconduir, haurem d'intentar aplicar aquesta definició. D'acord? Si ens encaixa, serà informació pública, encara que no estigui dins d'aquelles 100 ítems de transparència activa que veurem tot seguit. D'acord? Fixeu-vos que també la llei estatal, juntament amb l'article 2 de la llei catalana, se'ns diu, per informació pública cal entendre, doncs els continguts, documents o qualsevol que sigui el seu format, que obrin en poder d'algun dels subjectes inclosos en l'àmbit d'aplicació de la llei que hagin estat elaborats o adquirits en exercici de les seves funcions. Fixeu-vos que la llei, a banda de definir-nos què és informació pública, també ens defineix, ens dona una definició de què hem d'entendre per dret d'accés a la informació pública. Ens diu que és un dret subjectiu de les persones, d'acord? L'estudiarem, com dic, abastament
a la última hora, se'ns diu que si és un dret subjectiu, trobem a dues persones o en dos subjectes, una en una posició activa, que és la del titular del dret. Activa per què? Perquè l'exercici del dret li permet imposar determinades obligacions o algú per ordenament jurídic està obligat a complir determinades obligacions. D'acord? Tenim un subjecte actiu, que serà el titular del dret, i un subjecte passiu, que seran les administracions públiques incloses en l'àmbit subjectiu d'aplicació de la llei de l'article 3.